Avui parlem del transport. És un tema molt present en la vida moderna. Cada dia ens movem d'un lloc a un altre. Anem al treball, estudiem, comprem, visitem a algú. Tu com et mous? Capçalera i comencem. Hola de nou. Estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. El transport forma part de la nostra rutina, però cada persona tria una forma diferent de moure's. Algunes persones usen transport públic. Altres persones prefereixen transport privat. Cada opció té avantatges i desavantatges. Ara ho veurem. Moltes persones usen transport públic. Usen l'autobús, el metro, el tramvia, el tren. El transport públic és pràctic en moltes ciutats. Hi ha moltes línies, moltes parades i horaris freqüents. No necessites conduir, no necessites buscar aparcament. Pots llegir, pots escoltar música o pots descansar un poc. El transport públic també és més barat que un cotxe. A més, l'impacte en el medi ambient també és menor. Però el transport públic té límits. Potser on vius no hi ha molta oferta o no hi ha transport públic. A vegades hi ha molta gent, a vegades no hi ha seients i poden haver retards. Pot passar que l'autobús arribi ple. En hores punta el viatge pot ser incòmode. També depens de l'horari i de les estacions. No pots eixir quan vols. No pots canviar la ruta fàcilment. El transport públic funciona bé, però no sempre és flexible. Altres persones prefereixen transport privat. Utilitzen el seu cotxe, la seva moto, una bici i, sobretot, el controvertit vehicle que s'ha posat de moda en els últims anys, els patinets elèctrics. El transport privat dona llibertat. Pots eixir a l'hora que vulguis i pots triar la teua ruta. Pots parar quan necessites i pots portar les teues coses sense problema. El cotxe és còmode, la moto és ràpida, la bicicleta és lleugera i econòmica. Cada opció ofereix una possibilitat diferent. Però el transport privat també té dificultats. Un cotxe necessita gasolina, necessita manteniment, necessita assegurança i necessita aparcament. Tot això costa diners. Una moto també necessita manteniment. Una bicicleta necessita espai a casa. Un patinet necessita bateria. A més, el trànsit pot ser un problema. Un viatge curt pot convertir-se en un viatge llarg. L'estrès augmenta i la paciència baixa. L'oratge també influeix en l'elecció. En un dia de pluja, la bicicleta no és bona opció. En un dia de calor, el metro pot ser més còmode. En un dia molt fred, caminar pot ser difícil. La meteorologia canvia les nostres decisions, canvia les nostres prioritats. La distància també és important. Per a distàncies curtes, moltes persones caminen o utilitzen la bicicleta. Per a distàncies mitjanes, l'autobús o el tramvia són bones opcions. Per a distàncies llargues,
el tren o el cotxe són més pràctics. Cada distància demana un tipus de transport diferent. La ciutat també influeix. En algunes ciutats el transport públic és molt bo. Hi ha moltes connexions, hi ha bona freqüència i és fàcil moure's sense cotxe. En altres ciutats el transport públic és limitat. Hi ha poques línies o poca freqüència. En aquests llocs el cotxe és més necessari. Cada ciutat crea un estil de mobilitat. Als pobles el tema pot ser molt diferent. I ara, pensa tu, què utilitzes més en la teua vida diària? Prefereixes transport públic o transport privat? Què valores més? Llibertat, preu o comoditat? Com canvia la teua elecció segons la meteorologia o la distància? Pots dir les teues idees en veu alta o escriure-les en un quadern. Pensar en els teus hàbits també és una manera de conèixer-te millor i una manera de practicar valencià. Si vols aprendre més, torna a escoltar-me. Segur que entens més coses que la primera vegada. I és ideal escoltar-ho per tercera vegada seguint el text. Així acabaràs de dominar tots els detalls. Si t'atreveixes, intenta aplicar la tècnica de la imitació simultània, llegint en veu alta el text quasi al mateix temps que jo. Gràcies per escoltar Valencià en veu alta. Podràs trobar més podcast al canal i també trobaràs altres vídeos per a practicar la imitació del valencià real per al dia a dia. El teu treball diari te farà millorar pas a pas des del principi. Cuida't i parla en valencià.